doncs, que el Parc de les Mores, que és un parc també que ens entranyable de la ciutat, que ens estimem molt, doncs, sovint pateix inundacions. Quan plou una mica, no, els desaigües no funcionen bé, patim inundacions, s'invadeix tot el que és la part més asfaltada de Carril Bici, que passa per al costat del riu, doncs, plena de fang, etc. I en tot cas penso que és un punt, doncs, molt interessant de la, per la ciutat, que s'hauria de millorar i s'hauria de fer un tractament més, més positiu. En tot cas, també potser s'hauria de fer una barrera millor acústica per lo que és la zona que dona ja amb l'Avinguda Sant Jordi i el Sant Jordi, doncs, perquè sobretot pels nens que puguin estar en un ambient més agradable. Per tant, penso que seria qüestió de poder-hi treballar. Sabem que és una zona també de les que tenim a la ciutat, que quan hi ha aquestes crescudes és una zona fàcilment inundable. En aquest sentit també estem treballant a través d'una subvenció, doncs, que també vam poder accedir per fer un estudi de les zones més inundables en el tram urbà del Fluvià. Aquest estudi, doncs, ja el tenim pràcticament finalitzat, ens donarà també algunes pistes de possibles millores que hauríem de fer en alguns punts. Per exemple, també al CAP, doncs, alguna proposta que proposaven per l'avinguda de Sant Roc, per exemple. Passeig de Sant Roc, perdó. Passeig de Sant Roc, i per tant, doncs, són punts que haurem d'estudiar per si, doncs, les escolleres que tenim són suficients, són una bona opció, no són una bona opció, si hem de millorar amb el tema de les desaigües que comentava. Per tant, hi estem treballant per millorar.